Les persones amb responsabilitats directives tenen el repte de gestionar això que anomenem la transformació digital. La transformació digital enganya el nom, enganya la paraula. Com que té el terme digital, un té tendència a pensar que estem parlant de tecnologia i d'andròmines i, en canvi, és clarament la gestió d'un canvi cultural. El que està canviant, de veritat, no és la tecnologia digital, sinó la cultura digital. Anem a una altra manera de fer, molt més col·laborativa, molt més participativa. Hem de ser capaços d'impulsar dinàmiques de cocreació i d'empoderament tant dels empleats com de la ciutadania i entendre un concepte molt més ampli de transformació social i actitudinal. Canvia tot, la manera de jugar, la manera d'enamorar-nos, la manera de treballar, la manera d'aprendre, la manera d'entendre. Cal que entenguem que la transformació digital és un repte cultural.